Un home de 37 anys de nom Jordi García Buixadé ha estat enterrat avui dilluns a Berga després que el passat diumenge, dia 2 de febrer, patís un accident de trànsit a la carretera BV-4241 que va de Berga a Sant Llorenç de Morunys. Per causes que es desconeixen, la moto que conduïa va sortir de la via i l'accident va causar-li ferides de diversa consideració. Traslladat primer a l'Hospital de Berga i després a Barcelona, els metges no van poder fer res per salvar-li la vida i va morir l'endemà. El jove era molt conegut a la ciutat i feia de cuiner en un conegut restaurant.